Reprenem el bloc del Consell després d'un cap de setmana on vam fer un bloc especial, molt destacat per a nosaltres, ja que ens vam centrar en la Copa CEP 2020 i vam acumular un total de 2.000 visualitzacions al canal de YouTube. Aquesta setmana tornem a la normalitat, tornem a informar sobre totes les activitats que heu de tenir present durant els pròxims dies. Benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. Quatre pistes indoor, un camp de gespa artificial i 1.500 esportistes de Benjamí a juvenil acompanyats per les seves respectives famílies. Això és un total de 150 partits en les semis i finals de la Copa CEP 2020 que es van celebrar el passat cap de setmana aquí al complex de la Mar Vella. Una edició més actualitzada que mai, ja que va concentrar programes, entrevistes, reportatges en directe a través del canal de YouTube del Consell. I la pista 4 del pavelló va ser retransmès en directe, també a través del nostre canal. Aquí podeu veure un petit reportatge, resum, de la Copa CEP 2020. Dissabte al matí van arribar a la Mar Vella els primers equips participants de la Copa CEP 2020. Un cop confirmada la seva assistència, els fotògrafs de Nou Events van fer una instantània individual i d'equip a cadascun dels esportistes. Seguidament, un bon escalfament a pista abans de començar el partit. El bàsquet, l'handbol, el voleibol i el futbol 5 es van celebrar a les quatre pistes del pavelló. El futbol 7, en canvi, es va jugar fora, a la pista de gespa artificial de la instal·lació. Un cop finalitzats, bossa amb obsequis per a cada equip, gentilesa dels col·laboradors del Consell i entrega dels premis per part dels comitès esportius i la junta directiva. Els partits es van celebrar sense parar, matí i tarda, tot el dissabte i tot el diumenge. I amb una gran novetat, els de la pista 4 es van retransmetre en directe a través del canal de YouTube, un servei que va acumular més de 2.000 visualitzacions durant tot el cap de setmana. A més, el blog del Consell va estrenar un especial enfocat exclusivament a la Copa CEP, ple de reportatges, entrevistes i declaracions. Que nos hemos estado esforzando mucho, sobre todo como equipo. Nos hemos ido apoyando entre nosotros. I que som un gran equip. Sí, bueno, vam jugar l'any passat un partit contra la Farga, unes semifinals, les vam perdre, i avui doncs, tornem a venir aquí a la Copa CEP. Ara tenim un nou entrenador, que es diu Carlos Marín, i bueno, portem un sistema de joc més centrat en el pivot, i per tant juguem més, doncs, clar, més des de la corona al pivot, i fem uns five out ràpid, i després comencem a jugar les jugades, per exemple, al poste baix, amb el pivot, bloquejos per entrar triple i llançar. Doncs és una experiència molt maca, tant pels nens, perquè els veus disfrutar, i els joves també, veus aquell nervi d'intentar ser una mica més competitiu, i pels àrbitres és una experiència molt maca perquè és un ambient una mica diferent de la temporada regular. Com saben que són eliminatòries, doncs els nens estan com una mica més a sobre de dir ui, aquest partit ens ho juguem tot, llavors doncs se'ls veu més motivats. Recordeu que els primers i les primeres classificades de la Copa jugaran les finals de Catalunya de l'UCEC, la Unió de Consells Esportius de Catalunya. Enhorabona a tots els que heu participat a la Copa CEP 2020. I recordem quins han estat els guanyadors i guanyadores de la Copa CEP 2020. En voleibol, categoria Alevi Mixt, campió Sagrat Cor Esclaves B, sots campió La Boure A. Categoria Alevi Femení, campió Aula Escola Europea, sots campió Sagrat Cor Esclaves A. Categoria infantil Mixt, campió Sagrat Cor Sarrià, sots campió Sadaco. En categoria infantil femení, campió Aula Escola Europea, sots campió Escola Secundària Els Arcs. En categoria cadet femení, campió RMSI, sots campió Jaume Balmes. En categoria juvenil femení, campió Salle Bonanova, sots campió RMSI. Passem al bàsquet, categoria Benjamí femení, campió Club Esportiu La Salle Bonanova A, sots campió Jesuïtes Gràcia Kostka. Categoria Benjamí mixt, campió Jesuïtes Sant Gervasi A, sots campió Escola Ipse A. Categoria Alevi femení, campió Escola Bogatell B, sots campió Aula Escola Europea A. Categoria Alevi mixt, campió Aula Escola Europea A, sots campió Escola Peter Pan A. Categoria infantil femení, campió Col·legi Sant Miquel A, sots campió Institut Front Marítim A. Categoria infantil mixt, campió Jesuïta Sant Gervasi A, sots campió Escola Orlandai A. Categoria cadet femení, campió Institut Front Marítim A, sots campió Jesuïta Sant Gervasi B. Categoria cadet mixt, campió Braval A,
sotscampió Institut Front Marítim. A, categoria juvenil femení de bàsquet, campió jesuïta Sant Gervasi. A, sotscampió Col·legi Canigó. A, categoria juvenil mixt, campió Braval. A, sotscampió Col·legi Alemany de Barcelona. A. En futbol 5, categoria benjamí mixt, campió jesuïtes Gràcia Costa. B, sotscampió Liceu Francesc Bon Soleil. A, categoria aleví mixt, campió Col·legi Sant Miquel. B, sotscampió Club Esportiu Vincit Provençalenc. A, categoria infantil mixt, campió Aula Escola Europea. A, sotscampió Futbol Rosario Central. A, categoria cadet femení, campió Escola Futbol Sala Prosperitat. A, sotscampió Liceu Francesc Bon Soleil. A, categoria cadet mixt, campió Escola Gravol. A, sotscampió Dominiques Barcelona. A, categoria juvenil mixt, campió Liceu Francesc de Gavà, sotscampió jesuïtes Sant Gervasi. I en handbol, categoria benjamí mixt, campió Sant Miquel, sotscampió handbol Claret Gràcia. Categoria aleví mixt, campió Barcelona Sants, sotscampió Sant Andreu. I en el cas del futbol 7, tant la categoria aleví com benjamí mixt, campió Barça Escola A, sotscampió Barça Escola B. Enhorabona als campions i campiones d'aquesta Copa CEP i gràcies a tots els equips que heu participat. Hi ha un projecte del qual encara no us hem parlat al bloc del Consell. Us hem preparat un vídeo per explicar-vos en què consisteix i per què és tan important pels nens, nenes i joves. S'anomena Password, la clau d'accés, està impulsat per la Fundació ATSIS i la Fundació Èxit i compta amb el suport del Consell. La missió del Consell és promoure la pràctica esportiva de qualitat com a element de convivència i d'educació, considerada fonamental per a la millora de les condicions de vida de la infància i de la joventut. Una institució de referència pel que fa al treball en valors. Des del 2016 el Consell col·labora amb Password, un projecte que treballa per facilitar i promoure el retorn al sistema educatiu dels joves, així com millorar l'ocupabilitat, facilitar la seva inserció laboral i la consolidació en el mercat de treball. El projecte Password és un projecte financiat per el Fons Social Europeu a través del SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya, i l'objectiu és donar opcions alternatives a joves que han sortit del sistema educatiu i volen fer un recorregut professional. Fem aquest acompanyament en dues línies. La primera és un procés d'orientació en el qual els acompanyem a fer el seu projecte professional i oferint a la mateixa vegada opcions de formació concretes. El projecte Password treballa perquè en un futur els joves puguin aconseguir una feina o mantenir-la. Una tasca imprescindible a Catalunya, on la taxa d'atur de menors de 25 anys és del 23,7%, atur que afecta el 26,7% als homes i el 20,2% a les dones, segons l'enquesta de població activa del 2019. A més de la formació tècnica necessària, han de desenvolupar altres competències que es porten a terme en espais lúdics, com tallers de teatre, fotografia o activitats esportives, que en aquest cas organitza el Consell a través de l'ISO, l'International Sociological Sport Observatory. Ells venen, fem una reunió on plantegem els objectius de la sessió i què volem aconseguir, després fem tres activitats. La primera és per relacionar-se i que juguin entre ells i després anem encaminats cap a un esport en concret, com avui el handball. I al final de la sessió tornem a fer una reunió on avaluem el que ha passat i ells expressen com s'han sentit durant la sessió i què els ha agradat més. Pràctica esportiva setmanal de qualitat amb dosi extra de valors, una recepta ideal pel creixement personal dels joves que troben en les sessions el seu espai per expressar-se. Primer treballar des del cos, o sigui, l'expressió corporal, l'estar en contacte, el moure, no? Coses que potser tenen més reprimides en altres àmbits, aquí a l'esport surten, poden gestionar el conflicte, l'expressió emocional i relacionar-se entre ells i divertir-se. El projecte Password s'intenta adaptar a les necessitats i interessos dels joves. L'oferta formativa és diversa, àrea d'hostaleria amb formació per a cambrers i cuina, estètica com perruqueria i maquillatge, monitors de temps lliure, carrosseria, desenvolupament de pàgines web i també grups de primera acollida, joves nouvinguts a Catalunya com el Mustafà. Tengo 22 años y soy de Marroc. Bueno, aquí vinimos al deporte, jugamos aquí con los chicos. Me gusta mucho. Bueno, me gustaría mucho jugar el fútbol.
I també m'agradaria molt treballar i disfrutar de la vida. El que m'agrada és que m'agradaria molt conèixer persones noves. Estic fent curso de mecànico, estoy del chapista, eso. También es muy importante estudiar y sí, a ver, cada uno tiene su forma y si te gusta estudiar, estudiar hasta que llegues a tu sueño. Ens acostem a l'Escola SIL de Barcelona per entrevistar a una persona que porta més de 30 anys amb nosaltres, tot un referent per a la casa. Avui a l'entrevista de la setmana parlem amb Pablo Zabalbiascoa. Bueno, jo porto el CEP des de l'any 86, de jugador, diguéssim. A nivell d'entrenador vaig començar el 88, amb Antonio Vélez, que era el delegat d'esports de l'Escola SIL, i a poc a poc va ser el seu segon. De fet, vam fer al carrer Maignon moltes vegades col·laboracions per ajudar una miqueta a muntar al principi tot el tema dels equips, les actes que es feien manualment. Jo sóc educador social i m'encarrego una mica de ser l'enllaç entre el CEP i el Col·legi SIL. La possibilitat que els nanos fessin una activitat lúdica i que puguin agafar uns valors treballant en equip, fonamentalment. Jo crec que el CEP el que fa és una feina d'esport escolar per tots, per el que juguin bé, els que juguin malament, els que els hi costa més, els que els hi costa menys, i jo crec que això és bàsic per la formació d'una persona a nivell educatiu. Jo crec que l'esport escolar el que et dona és la força suficient per participar, per fer amics, per fer companys i per gaudir una miqueta del que és l'entorn teu escolar, no? Jo crec de veritat que el millor que li podria passar és que no desapareixés mai, perquè crec que és una formació més educativa pel nano que després sempre recorda quan es fa gran. De fet, jo tinc molts alumnes, que encara venen a veure'm, ja tenen 40 anys, 40 anys, i recorden els partits del CEP, que després marxàvem a fer unes patates o qualsevol cosa, i això és el més important per mi. Bueno, la veritat és que jo porto pues, 30 i escaig anys aquí a l'escola, vinculat amb nens des de fa molt de temps. Curiosament no tinc fills, però veritablement és que tinc molts fills adoptats, entre cometes, no? El que m'agrada, doncs m'agrada veure el progrés dels nanos. Jo els agafo des de P3, P4, començo a conèixer, i a poc a poc van evolucionar, van fent esport, i acaben a la segona de batxillerat, i després alguns exalumnes, de fet, en fan de monitor al Col·legi SIL, són gent que veus el progrés dels nanos i és el que més m'agrada, no? Veure com evolucionen, i nanos que eren molt moguts, que ara mateix estan col·locats perfectament treballant, nens que els costava moltíssim, estan molt ben ficats a la vida, com una satisfacció personal per haver col·laborat a que aquests nanos pues, pugin cap a dalt i es facin persones grans. Has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem llet nostra. Tu, perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra. És recomanable menjar llegums un mínim de 2 cops per setmana, però els nens, les nenes, no ens ho posen fàcil quan els posem un plat de llegums a taula. Avui ens desplacem al mercat de la Boqueria, més concretament a la parada Llegums Cuits, per parlar amb la Loli Márquez. Los chavales les aporta lo que es fibra, hierro, proteínas. Realmente no engorda la legumbre, engorda lo que se le añade. Es un alimento que te llena, no es un alimento que a los 10 minutos tienes hambre. Entonces, realmente la legumbre es muy completa. Lo puedes hacer tanto en ensalada como en caliente, como de muchas maneras. Por ejemplo, a la legumbre, si tú le añades un cereal,
Entonces te aporta lo que es la proteína de la carne, no necesitas añadir carne, ya te lo llevas, lo que es el cereal con la legumbre, garbanzo con arroz o lentejas con arroz o con trigo, de esa manera lo complementas. Lo que es la lenteja es lo que lleva más de hierro. Realmente portan todas un poquito de todo, pero cada una lleva algo más de algo. Lo que es la judía lleva más la fibra, que eso sí que va muy bien para el deporte, y el garbanzo lleva las proteínas. A ver, está la lenteja, que hay mucha variación de lenteja, ¿vale? Está la pardina, está la de Salamanca, está la aquella que le dicen de caviar, hay muchas. Pero yo realmente, probándolas, la que encuentro mejor es la de Salamanca, que es la de aquí del país. Luego de judías también hay un montón de variedad. Está la del ganchet, que es de aquí, está la planchada, que es de la parte de Castilla, está la Santa Pau, que es de la parte del pueblo de Santa Pau. Están luego las de color, hay pinta, hay de color oro, hay muchas. Es que están los frijoles, es que hay mucha cantidad de legumbre, mucha variedad. Y el garbanzo, lo que tenemos es el grande o el pequeño. Pero también hay mucha clase de garbanzo, lo que pasa es que nosotros solo tocamos dos. A veces, si no les gusta de una manera, probárnoselo de otra. Hay quien le gusta más en puré, hay quien le gusta más en caliente, hay quien le gusta más en frío, en ensalada. Pero eso es ir introduciéndolo desde pequeños. Aquí los pequeñitos vienen con los padres, le damos una bolsita de garbanzo y así simplemente con agua y sal les encanta. Y luego a lo mejor se los pones en un potaje y no los quieren. Eso es la forma de dárselos, que les guste a ellos, una forma que a ellos les guste más. La paraula gameplay significa jugabilitat, és a dir, aquell cúmul d'experiències que un jugador té quan interactua amb un videojoc. Gameplay també és la nova exposició del CCCB, on podreu conèixer els orígens i les experiències que hem tingut amb els videojocs al llarg de la història. Podreu conèixer l'impacte que han tingut en la cultura popular digital i, evidentment, podreu jugar alguns dels videojocs més importants, videojocs que han deixat gravats els seus dígits en la nostra societat. Recordeu que és una exposició per a tots els públics i la podeu gaudir fins al 3 de maig. Amb tots i totes vosaltres, l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Encarem amb força les activitats que celebrarem durant els pròxims dies. Recordeu que ens podeu seguir a través de les xarxes socials del Consell. Informació rapidíssima, còmoda, a través de l'APP. I deixeu-nos un comentari que no costa res.
Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima!